Hola, soc la Clàudia Fernández Melgar, alumna de segon d'abat del Col·legi Vedruna Sagrat Cor de Tarragona i parlaré sobre el meu TDR que té com a títol la conservació de la cultura indígena a les escoles de Canadà. Aquest tema de treball de recerca ve motivat per la meva experiència personal com a estudiant d'intercanvi a Canadà, en concret a l'illa de Vancouver, ja que veia tantes referències sobre la cultura indígena tant a l'escola com a la meva vida diària que vaig decidir enfocar el meu TDR a aquest tema i a què es feia per conservar aquesta cultura tan antiga, tan especial i tan diferent a les escoles del Canadà. La hipòtesi del meu treball era que les cultures indígena i canadenca s'han influenciat entre elles i que és indispensable mantenir viva la tradició aborigen dintre les escoles per poder assegurar que es mantingui a la societat canadenca. Per aquest motiu, els meus objectius eren comparar aquestes dues cultures i veure la influència entre elles, conèixer el punt de vista de professors, d'alumnes, d'escoles canadenques sobre com era la informació indígena que ells rebien a l'escola i descobrir de quines maneres es busca mantenir aquesta cultura a les escoles i altres institucions, com per exemple en museus. Per poder comprovar la meva hipòtesi i complir tots els meus objectius, vaig realitzar una visita al museu local de la ciutat on vivia, entrevistes a alumnes i professors de l'institut on jo estudiava i fins i tot vaig poder assistir a una celebració indígena que rep el nom de Potlatch, on vaig poder viure de primera mà com es celebrava la cultura indígena en una comunitat. Un cop finalitzada la recerca d'informació i l'anàlisi dels resultats, vaig poder comprovar que sí havia complert tots els meus objectius. Tots els objectius obtinguts indicaven que la cultura indígena havia estat molt més influenciada per la canadenca que no pas a la inversa. De fet, la influència de la cultura indígena en la societat actual és molt poca i malgrat la feina que s'està fent a escoles, instituts i altres centres educatius és bona i realment s'està intentant recuperar la cultura que s'ha perdut en el passat, és necessari fer encara un pas més endavant. Per tant, tornant a la meva hipòtesi inicial, sabent que la influència de la cultura indígena ha estat mínima, sí que és indispensable mantenir aquesta cultura a les escoles. D'altra forma, seria una tradició que estaria molt en risc de perdre's.